falten 2 mesos per començar a rodar i encara estem afinant. I de fet, un guió s'afina fins a poc abans de rodar. Ha anat patint, ha anat allò evolucionant. El que hem fet és apretar la història, és sintetitzar els meus personatges, no voler abarcar molt, sinó anar centrant-nos, fer com una feina d'embut. Aquí de fet, tot el guió està desglossat a la paret per seqüències i per dies cronològics. Dia 1 d'història, dia 2, dia 3... I aleshores això m'ha anat molt bé per tenir tota la pel·lícula en un sol plano. En lloc d'anar passant les pàgines i buscar aquí viatges més ràpid d'un lloc a l'altre. Això ha servit per fer la reescriptura i a partir d'ara ja se n'haurà de fer una altra, si és que ho mantenim. Les seqüències més complexes en blanc i negre el farem. I després els viatges seran en color. Per exemple, hi ha un viatge. Però això és una prova. Són personatges diferents del que acostumem a veure, sobretot perquè la pel·lícula retratarà una part on no és lo normal. És a dir, aquí el que nosaltres volem explicar són les coses que cada un amaga, el que no es diu, i que la vida està plena de misteris, és a dir, que no la cara que tu veus i que et mira i et somriu tots els dies, aquella cara després no amaga res, què és el que amaga, no?